Molt bona nit, senyores i senyors. Gràcies per escoltar-me, soc Xavi Castillo i només volia fer-vos una reflexió. Va també per a tu, Mònica. Després de tot això que estem vivint al País Valencià, els Gürtels, els Brugals, el Fabra, que dius, xica, la Santíssima Trinitat. I després de veure el nostre president de la Generalitat ahir... Me llamo Camps, Forrest Camps, de veure'l allí dient... Com va dir allò de... Nos merecemos, valencianos, una medalla mundial, una medalla interplanetària. I de veure a la nostra alcaldessa de València. Valencianos! Pues a Zapatero le regalaron anchoas. Que jo vaig dir, ja? Ja està bufa de bon matí? Sí, senyors, de veure a Rita també en el Cabanyal. Tu saps bé, Mònica, de veure a Rita entrant... Cabanyal! Això podria ser un videojoc, seria Rita, The Cabanyal Warrior, PlayStation. O de veure al president de la Diputació, don Alfonso Rus... De veure Alfonso Rus dient a mi esto de la censura del Movim me la pone dura. Dius, molt bé, Alfonso, con dos cojones. Així que, senyors, després de tot això que estem vivint, i com no tinc temps, vaig a dir-ho cara a cara. Mònica, jo també soy Mónica Oltra. Jo també sóc Mònica. My name is Mònica. I encara afegiria més. Mònica, bona nit. Jo aquest capità moro del coll. Avui, tot això que val, Mònica, el procés, això que t'estan fent pel Cabanyal, això que val. No patique perquè això ho pague jo, Ai, que la tiene.